Fa unes setmanes, l'alcaldessa de Castelló d'Empúries i la directora de la residència Toribi Duran van visitar la directora dels serveis territorials del Departament de Drets Socials, Elga Noell, per parlar de l'oferta de places públiques del centre de dia i presentar el projecte del nou centre de dia d'Empúria Brava. Noell avui ha volgut conèixer de primera mà aquests equipaments i, entre altres coses, ha quedat sorpresa pel sistema d'ubicació dels grups per plantes i pels projectes intergeneracionals que es porten a terme. Realment és un model d'atenció centrada a la persona total i absolut, amb aquestes petites unitats, malgrat que l'edifici és molt gran i que es podria donar per pensar que amb un edifici tan gran és difícil. Aquesta compartimentació amb diferents unitats de convivència aconsegueix exactament el que és el model d'atenció centrada a la persona, encara que no siguin amb pisos residència, un llarg residència, encara que la residència sigui gran. L'alcaldessa ha confirmat que el centre de dia d'Empúria Brava aviat serà una realitat. Sí, sí, evidentment. De fet, el centre de dia, les obres s'han de realitzar durant aquest 24 i 25 i s'ha d'estar tot executat pel març del 2025. Per tant, entenem que sí. Llavors, clar, hi haurà tota la tramitació perquè sigui reconegut, perquè evidentment pel fet de fer les obres llavors s'han de tramitar tots uns permisos que no es poden fer fins que les obres estiguin executades, però la nostra idea és que sí, que pugui ser una realitat. L'alcaldessa, durant la seva reunió a Girona, va convidar la directora dels serveis territorials a conèixer les instal·lacions castellonines i en poc menys de dues setmanes Noell ha sol·licitat fer aquesta visita.